Storia della lingua aranesa. Introduzione. L'aranès, che era variante della lingua occitana, també conosciuta come lingua d'oc, propria della Val d'Aran. In termes lingüístics, l'aranès è una modalitat del gascó, un dels dialectes principals de l'occità. Com el català, també cau manté grandes afinitats lingüístiques. L'occitan, que è un idioma romanic, e adide, hil de revolució del latí parlat. Atau, l'aranès era el directe de la lingua de Roma, tal com se desenvolupèc en Val d'Aran a compte de la sua latinització. Naixut en una erau cabraça de Bordeus en qui qualques vals alpines, l'occitan siguec era primera lingua romanica tenguda com lingua literària de cultura, just el nom de provençal. Mais era progressiva susmissió d'Occitània al regne de França a compte del segle XIII impedic el normal desenvolupament de l'occità, especialment a compte de la Revolució Francesa. De resultes de la Revolució hi havia una politico-lingüística particularment repressiva contra les altres llengües que no siguessin el francès, que encara è majoritàriament vigent. L'occitan, com el català, el bretó, el basc, siguec caçat, escartairat e escarnit amb el nom de patuès. La política lingüística francesa ha avuto resultats desmolidors en la lingua occitana. L'occitan è una lingua fortament minorizzata in la maggior part del suo territorio storic. De fet, s'ha estimat que són 2-3 milions, d'après près 14 milions d'habitants d'Occitània la saben parlar. Non gaudís de leu cap de reconeixement ne suport oficials e patís seriosi tributs en accedir als mitjans de comunicació. Força dels parlants de l'occitan encara se senten vergonyati de la sua lingua e la immensa majoria tot just la saben llegir o escriure. Encara hi ha divergències entre els occitanistes en tot això que tanya a la normativa e, malauradament, no s'ha retenut implantar una varietat estàndard que amassa els parlants d'occitan per desús de la sua plana rica diversitat dialectal. Malgrat que se tracta d'una situació extremament delicada en força zones, l'occitan continua d'ésser una llengua viva e tenguda per milers de persones. Gaudís d'una herència cultural plan prestigiosa, includit el Premi Nobel Frédéric Mistral, e d'una literatura viva e de qualitat remarcable. Hi ha força institucions, normalment privades, que ballen suport a l'occitan. En Val d'Aran són oficials l'aranès, el català e el castellà, mas la sua lingua pròpria non è pas el català, senón l'aranès. La politica de normalització lingüística de la Val ha de partir justament d'aquesta singularitat. La Val disposa d'institucions pròpies dotades de competències en afers culturals e lingüístics. Autant les sues disposicions com la legislació lingüística general catalana emparen i fomenten l'ensenyament i l'usatge de l'aranès en la Val. Les mesures adreçades a la promoció de l'aranès toquen diversi afers. En çò que tanya a la normativa de la llengua, s'han redigit unes normes ortogràfiques unificades, basades en les normes de l'Institut d'Estudis Occitans e adaptades às particularitats de l'aranès. En çò que tanya al coneixement, l'aranès ha estat introduït com a assignatura obligatòria en currículum escolar de tots els estudiants d'Aran. Bon nombre dels alumnes d'ensenyament primari de la Val han una part de les seves assignatures amb l'aranès com a llengua vehicular. A tal mateix, se realitzen habitualment cursi entre adults de diferents nivells d'aranès. Final, en tot això que toca a l'usatge de la llengua, la declaració de l'aranès com a llengua pròpria e oficial de la Val ha permetut la sua expandida com a llengua d'usatge habitual en diversos àmbits formals. Hi ha, també, mesures adreçades a promoure la creació
e la dinamizzazione e la diffusione culturale in aranese. In più da questa petita introduzione della lingua propria della Val d'Aran, podem hilare mes prima in tot explicar e la storia da questa magnifica lingua aranesa. Situazione geografica. È evidente che entà comprende bene la situazione e la forma di una determinata cultura o civilizzazione e di bisogno conoscere d'avanzo le circostanze che de buon commencement enturin a questo paese o cultura in questione. Per ciò che sta in Occitania, a questi sono forse determinati e podem dire che, desde il primo momento, marcare nel cammino che la civilizzazione occitana hauria de seguir a comandar aqui. In Idade Media si è la divisione del territorio francese in due grandi areas culturali, Uil e Oc. Paese della lingua d'Uil, domeni linguistico e culturale della lingua francese, e paese della lingua d'Oc, domeni dell'Occità. A questa denominazione risponde agli adverbi d'affirmazione di due lingue, oui, e oui in francese attuale, e Oc, affermazione attuale dell'Occità. A questa divisione culturale tratta una delle principali ragioni nella struttura geografica d'Occitania, en caratteristiche montagnose delle terre d'Oc e nella sua periferia, a favorire de buon principio la fissazione e la stabilità dei sons poblans, dambe la sua cultura e la sua lingua. Cal pensare che les entremieges a l'ora di desplaçarsi la guerra del territorio francese erano plan remarcables. E la struttura geografica era che seguisse. Nord, les terres d'Oc sono separate des terres d'Uil per il massís central, concretamente per il massís d'Auvergne e les montagnes del Limousin. Sud, separate dalla peninsula iberica per i Pirineus, e la Val d'Aran forma il versant atlantic des Pirineus e il País Basc. Oest, l'Oceano Atlantic, mar gran en tas antics occitans. Est, les Alps e era Mediterraneo. Per tant, era termiera entre il patuès occitan e il francès che encara avè força mercato. Il terme patuès. Podem definir aquest terme come parla utilizzata sonca a livello familiare che non ha manifestazione letteraria. Terme ingiust se parlam dell'Occità per amor che sigue precisamente in aquest territori a una scegliua des primeres e més subversientes manifestacions literàries de tota l'edat media. Era lírica, poesia des trobadors. En edat media s'entendia el terme patuès com a despectiu, entà designar totes aquelles llengües que non eren pas el francès, en tu considerar-les com llengües de la gent de baixa categoria social, econòmica e cultural. E a dire, era lingua des pagesi, en tot que el francès era tenuto come la lingua fina della noblesa e della corte reial. Noi l'Occità è l'unic patuès, se non che sono també lingues come il breton, il catalan, o d'autres dialectes della Normandia o Alsàcia. E a dire, aquelles lingues a rentorn del francès que non eren cap aquesta. Damb tot açò, en tu pensar en les característiques geogràfiques que venguem de remarcar, cal pensar que en la part nord del territori francès els invasors externs se poderen imposar amb més facilitat als poblans autòctons. En tu que en país de la llengua d'Oc, aquestes invasions se produziren amb poca importància representaren sonque una sèrie d'infiltracions que acabaren barrejant-se amb els poblans autòctons sense que la sua llengua primitiva e la sua cultura recebessin excessives influències. Sense dubte, aquesta una de les raons principals que explicaria
et het deja nomentat, que en Occitània se manté era civilizació e era cultura originaus força més temps en forma blusa, sostut en es muntanyes, mes que non pas en es territoris deth son entorn. Se pot afirmar que sigueren es poblants des muntanyes occitanes es que tornaren més tardivament a poblar es planes. Occitània en son interior è formato per un grano plano. En tu portai era sua cultura e lingua. Açò explica també era diversitat lingüistica occitana. En tu que es muntanyes demoraren vertaders territoris damb minimes influències externes, e son precisament aquestes muntanyes es que conformen es termieres de l'Occitània actual. En la muntanya gascuna se manté era antic article occitan. Encara bé, les manifestacions lingüístiques més importants a nivell social se dan en les muntanyes, principalment en els Pirineus, Cominges, Bigorra, Bearne e Val d'Aran. Els primers poblants. Sembla evident que les terres occitanes, laguens de tot el territori francès, sigueren habitades des d'èpoques més antiques, et dit, home des cavernes, deixèc força tralles en grana part d'aquest terrador. En època de Neolític, a peu près parlam de 10.000 anys, e posteriorment en edat de bronze, els dos vessants dels Pirineus eren habitats per uns pobles amb unes característiques e una cultura que se pot considerar com era avantpassada dels basqui. Aquesta primera civilizació s'escampillèc per tot el Pirineu en quat bassin mediterraneu. Per tant, aquesta llengua mai seria el primitiu euskera, que en este latinizat se perdé com a llengua de societat e demora encara en els toponims. El Pirineu è plen de toponims de pobles e muntanyes amb característiques pròpies de l'euskera en forma de sufixes o prefixes. Arre, erri, ori, como Mungarri, Besiberri, Esterri, que en principi designaven vera característica geogràfica. El mateix nom, Aran, proven de l'euskera, Val, amb la intenció de designar precisament aquesta característica geogràfica, e més tard convertit en nom propi en tu formar era tautologia Val d'Aran, e a dide era repetició d'un mateix concepte. A com d'aquesta primera civilizació, era història mos veig que d'autres pobles estrangers anaren ocupant diversi parsans occitans en tot superpausar-se els uns als altres, sense eliminar-se completament. Entre aquests pobles, els més antics serien els ligurs, que s'establiren en els Alps de Provença uns 2.000 anys abans de Crist. Després d'aquesti, uns 1.000 anys abans de Crist, s'establissen principalment en nord d'Occitània els celtes, en tot introduir la cultura de He. Uns 500 anys abans de Crist, els ibers, provenienti del litoral mediterraneu de la península iberica, s'establissen en sud d'Occitània e la sua cultura si convertís in un substrat important, sobretot en la Gascugna. En els segles 6 a 3 abans de Crist, e gràcies a la fundació de la ciutat de Marsella e a la presència de nombrosi comerçants, les costes est d'Occitània, Provença, de Catalunya riceben una forte influència grega, ciò che comporta una profunda ellenizzazione d'aquests pobles primigenis. Des que n'hauen importantes restes en Empúries e en la costa provençal. Et darrere d'aquests pobles preromans que cal nomentar són els gals, que apareixeren en segle IV abans de Crist, principalment en la part del nord, mas la sua presència se limita leu a domeni
petiti nucleus del nord e dell'interior Lusitania. Abbiamo parlato della presenza in Lusitania di tutto una serie di culture venute da fora e potremmo resumere questi heads in tre punti principali. 1. Supervivencia in Lusitania di due razze antiche che resistirono forza e invasione nelle montagne per delle condizioni geografiche aumentadas. 2. Presença de d'autres povos estrangeiros que não se eliminaram paz uns aos outros, senão que se dá uma situação de convivência que permite uma certa barreja de culturas. 3. Nascimento de importantes relações comerciais em este Lusitânia, para da presença de gregos e depois de romanos, só que influís em rede da romanização. Questi heads sono os que começam a fistunar sua cauria desta era a futura civilização lusitana e, pertanto, era a futura cultura e língua.